Doncs bona tarda de nou. Nacho, molt bona tarda. Bona tarda, ja estem aquí. Benvinguts i benvingudes tots els que som membres de les comissions digitals en aquesta part més específica, la nostra part com més en petit comitè. A la xarxa d'avui el que ens agradaria parlar és sobre la programació a l'aula. Ja sabeu que tot el recorregut que hem anat fent amb les primeres sessions hem estat parlant del pensament computacional, que era el pensament computacional desendollat. Doncs anem a veure com es concreta aquest pensament computacional, que és segurament amb aquesta programació. Sabeu que ens agrada molt fer-vos unes preguntetes per fer-vos participar una miqueta, i per tant amb el Nacho us hem preparat 3 preguntes, són molt curtetes, fem servir com sempre el Menti. I aquestes preguntes el que ens permetran és, 1, trencar el gel i 2, tenir una miqueta de radiografia de quin és l'estat del tema que parlem en els centres educatius. Per tant, us convidem a que agafeu un dispositiu, pot ser una tauleta, un ordinador, un telèfon mòbil, el que vosaltres vulgueu. Aneu a menti.com i poseu aquest codi. Deixem una mica de temps. Mira, hi ha algú que ja comença a contestar. Anem a projectar la primera. La primera pregunta que us fem és, a la teva aula, dissenyes o portes a terme algun tipus d'activitat de programació? I us donem 3 opcions, no, Nacho? El sovint, alguna vegada o el mai. A veure com estem. De moment, pel que veiem, tenim participants que toquen el tema. Que toquen el tema. Sí. S'ha quedat estancat al 12 en mai. Sí. Tenim 75 respostes, som uns quants més. El que es veu és que entre el sovint, ara mateix, entre el sovint i el mai, queda bastant igualadet, i alguna vegada, és a dir, segurament o ho fem de forma puntual o bé és que ens estem iniciant, doncs alguna vegada fem alguna d'aquestes activitats de programació a l'aula. Si podem tornar a donar el número, mira, us l'apunto aquí en el xat, és el 7712 71 64. Teniu aquí sobre de la pantalla. I si no, exacte, el teniu aquí a la pantalla. Aquí tenim un bon número de gent que fa activitats de programació. Sí, així sovint, no? Això està bé. Llavors tenim això, uns quants que, cada tant en tant van fent alguna coseta. I llavors tenim ara mateix 24 persones que no en fan mai. Haurem de veure el motiu, no? No l'analitzarem el Nacho i jo ara mateix, vull dir que tenim fills. Però haurem de pensar com és que algú encara no ha començat perquè potser no se sent prou competent, perquè potser en el seu centre és una cosa que no estan prioritzant, perquè, per infinitat de coses, no? Per tant, segurament en aquests centres potser haurem de veure juntament amb el mentor digital com és que no fem aquestes activitats. Si consideren que s'ha de fer, igual consideren que no s'han de fer. Clar, sí, per això dic que és el que intentarem compensar. Sí, per això dic que potser no ho troben prioritari, no? O que ara no els hi ha... Anem a la següent pregunta. Llavors us llancem una altra pregunta que és, la programació és un mitjà o una finalitat? Què considereu? Un mitjà, una finalitat o simplement no ho tinc clar i per tant anem a veure com... Esperem que aquesta pregunta, al final de la sessió d'avui, quedi resposta. A veure. No ho tenim clar. Sí, és un mitjà. És un mitjà, és una finalitat, alguns. Bé. I aquí no hi ha una resposta que sigui correcta, perquè pot ser una finalitat per algun tipus d'alumnat, pot ser un mitjà pels altres, que no tenim clar. Sempre és una resposta correcta si no tens clar. Mira, perdó, José Luis, aprofito. Diu, són les dues coses. Aquesta opció no l'havíem contemplat com a resposta, Però el José Luis sempre... Està bé. Mira, la Laura Galán pregunta quin codi QR. Si tu en el navegador poses menti.com, et demanarà un codi. Només que posis aquest codi ja ho tindràs, perquè al principi hem projectat un codi QR per ajudar, si algú feia des d'algun dispositiu
Android que fos més fàcil de trobar. Vale. Un altre aprofito, Diu, perdoneu que demani aquí i ara, però no em deixa entrar al formulari d'assistència, perquè encara no està obert, l'obrirem al final de la sessió. Vale? Així també hem donat una mica més de temps a contestar. Per tant, de moment, la gran majoria considero que la programació és un mitjà. Mirarem, com deia el Nacho, a veure què ens diuen. I ja anem a per l'última, que és un núvol de paraules i us preguntem quins són els entorns de programació que coneixeu. Que feu servir més, que coneixeu, que no feu servir però conegueu. Bueno, vale? L'Àngel Buch diu, primer és una finalitat perquè després pugui ser un mitjà. Mira. Pot ser. Clar, totes aquestes respostes jo crec que seria interessant que sortissin dins la comissió digital, no? Aquestes mateixes preguntes que estem fent, perquè això genera un debat, no? I a partir d'aquest debat segurament es podran prendre decisions, cap a un costat o cap a l'altre, però és interessant. Ens agrada que participeu així al xat. Moltes gràcies. Bueno, de moment ja veiem què és el que tenim al centre. I és normal que estigui així al centre, no? Perquè, bueno, Scratch, evidentment, és el llenguatge per blocs que tots, o del que tots partim moltes vegades als centres, no?, per introduir la programació, tot i que no va ser el primer de blocs, igual, no? Però evidentment, és una mica la referència, no? Però, bueno, tenim por ahí, suposo que el Arduino, SuperKey, Lego, bueno, Lego, l'entorn de Lego. L'entorn de Lego, sí. Microbit també entenem que és l'entorn de Microbit. Molt bé. Sí, però Code, Scratch estan aquí. Sí. Molts entorns, Sí, vol dir que... Està molt bé. Tiny. Fulls de càlcul. Bueno, si utilitzes el subscript, doncs també programes. També. Ara és aquell moment que ens anem acostant, a la pantalla, perquè cada cop les lletres són més petites. Sí. Bueno, molt bé. Bueno, per tant, tenim també, en el fons, ara aquí, un mapa de recursos que podem utilitzar. Si només coneixíem Scratch, per exemple, doncs ara tenim entre tots, ara hem fet una ràpida bateria d'entorns, que és el que deia el Nacho, que alguns no són ben bé entorns de programació, sinó que són entorns... Però, bueno, com a mínim ho tenim aquí. Molt bé. Sí. Doncs... Vale, doncs, bueno, ara donarem pas a una mica la part central d'aquesta sessió d'avui, que ens la presentaran l'Alexandra Martín i l'Albert Higuero, companys de l'àrea, i res, bueno, ja veureu ells com us ho expliquen, no? Però sobretot volem donar la idea aquesta de per què es treballa, o per què proposem de treballar la programació als centres educatius, no? I, bueno, jo us avanço una mica, no?, per on va el tema, no? Que el tema hem d'entendre que potser hem de plantejar-nos la programació com un llenguatge més que convé que ja no els alumnes, que tots els ciutadans tinguin un nivell de coneixements, encara que sigui bàsic, no? Per què? Perquè, evidentment, això com quan presentaven el document de pensament computacional, no?, que deien que ens ajuda a entendre com funciona el món, no?, i com funciona el nostre entorn, que és digital, no? Doncs aquests coneixements bàsics que podem obtenir com a ciutadà de programació ens pot ajudar a entendre, a part que després pot despertar vocacions més tecnològiques, però a la resta, que no tinguin aquest tipus de vocació, sí que et pot ajudar a comprendre com funcionen segons quines coses. Doncs, Maria, si et sembla bé, donem pas... I tant, perfecte. Companys? Doncs vinga, endavant. Benvinguts i benvingudes a aquesta sessió de la subxarxa de comissions digitals de centre. Estem amb vosaltres en aquesta sessió, el meu company Albert Higuero. Hola, bona tarda. I jo mateixa, bona tarda, Albert, Alexandra Martín. Tots dos som de l'àrea de cultura digital i estem aquí per parlar-vos i per reflexionar sobre el tema d'avui, que és programar.
i reflexionar també sobre quines oportunitats ens dona treballar també per treballar aquesta programació i desenvolupar diferents competències. I, bueno, ja anirem treballant diferents aspectes. Molt bé. Per començar, volem fer referència a que, abans, anteriorment, a altres subxarxes també s'ha parlat de pensament computacional i hem parlat també del pensament computacional desendollat. Nosaltres continuarem amb aquesta línia, també fent referència a aquest document d'orientacions sobre el treball del pensament computacional a l'aula, perquè està totalment relacionat amb la programació. I en aquesta sessió també farem incís a la programació desendollada, però no hi entrarem, sinó que ens centrarem més i ens focalitzarem en la programació per blocs, en blocs. Dit això, comencem. I comencem precisament definint què és programar. I parlarem també dels beneficis de programar a l'aula. Doncs programar, aquí tenim una de les moltes definicions que podem trobar i l'hem simplificat. Al final, programar ens ha de donar que la idea és crear un conjunt d'instruccions que un ordinador, un dispositiu pugui entendre i les pugui executar per dur a terme una tasca que nosaltres estem o volem resoldre amb un problema. Per tant, això seria el concepte general de programar i seria la idea general, però no només és arribar a fer un codi o a fer un programa prèviament a programar, volem fer incís també en què hi ha diferents passos, diferents etapes que formen part del procés de fer o de configurar una programació. Què s'entén per programar? Doncs aquí us hem posat una sèrie de passos que no necessàriament tenen la mateixa durada ni la mateixa dificultat ni es fan de vegades de manera tan seqüencial, però sí que serien els passos, en definitiva, que conformen tot el procés. I el primer pas seria definir clarament quin és el problema. Abans d'escriure el codi, hem de tenir clar i hem de comprendre, l'alumne, parlant de l'alumne, ha de comprendre quin problema ha de resoldre. No podem obviar aquest pas, és molt important, perquè dona significat al que estem fent i llavors cal que analitzem bé quins són els objectius del programa que anem a fer. I d'aquesta manera ens dona eines per poder entendre bé el que anem a fer. El següent pas, quin seria? El següent pas, quan ja hem entès bé el problema que tenim, aquí encara no estem pensant en codi, estem pensant en el problema. Doncs el següent pas seria estructurar i definir, crear com un esquema o un pla que li anomenem algoritme. Dissenyar l'algoritme vol dir esquematitzar les passes per resoldre aquest problema. Hi ha diferents tècniques, es poden fer el que nosaltres anomenem diagrames de flux, d'aquí el dibuix, però també es poden fer pseudocodis, escriure els passos de forma senzilla, però sí que és vital que hem d'estructurar. Hem d'estructurar aquesta solució. Això ens donarà una facilitat per comprendre també el programa, per entendre en la seva globalitat i tots els passos que el conformen. Un cop s'ha estructurat aquest programa, passem ja a la fase de programació. Abans de passar a la fase de programació, hem de triar amb quin entorn de programació programem. D'entorns de programació en parlarem també en aquesta sessió, sobretot dels que ens toquen, de programació per blocs. Per tant, aquest pas és molt important perquè en funció de l'entorn que triem podrem tenir unes facilitats o altres i això en la vida real, els programadors professionals aquest pas el tenen com molt clar, molt en compte. Un cop hem triat aquest entorn, ja sigui per la facilitat que tenim amb aquest entorn, els coneixements, ens anem ja a crear el codi. I aquí ve la part de creació de codi. Fixeu-vos que prèviament hem treballat el que serà el problema. I quan escrivim el codi, mitjançant el llenguatge de programació seleccionat o l'entorn de programació seleccionat, crearem el programa. Però això no s'acaba aquí, no creem el programa i ja està, sinó que l'hem de provar. Aquesta fase és una fase molt important perquè provant aquest programa els alumnes es solen trobar
que no funciona, que hi ha errors o que no funciona com ells pensaven que havia de funcionar, no? I aquí està també un dels punts clau de la riquesa d'aquesta eina, que és la programació que tenim, que és podem tornar a refer el que hem fet, podem eliminar-ho, ja explicarem tècniques, no? Però hem de tornar a revisar el que hem fet perquè funcioni, no? I això és molt ric. Llavors, aquí depurem el programa, el millorem i, per fi, tenim un programa que funciona. Això seria tot el procés de programa. Moltes vegades no acaba aquí, perquè un programa que ens funciona, després volem fer-lo créixer o volem que tingui altres funcionalitats i continuem, no? En definitiva, volíem fer aquest incís, oi, Albert, amb aquesta part de tot el procés global per veure la riquesa al voltant d'un programa, focalitzar-nos en tot l'entorn que implica la creació d'un programa amb un codi de blocs al sistema educatiu. Sí, està clar que programar no és només posar-se davant de l'ordinador i començar a posar blocs o començar a escriure codi, sinó que hi ha una part prèvia i una part posterior que també ens ajuden a desenvolupar un munt de competències i d'habilitats, que és una mica el que ara veurem, fent una mica la revisió d'estudis que han estat intentant veure quins són els beneficis que té fer la programació des d'un entorn educatiu, des de les aules. El primer que s'ha vist que potencia o que serveix per potenciar són algunes habilitats transferibles. La que està més clara, diguem-ne, la que tota la literatura ens diu que és clara i evident, és que ajuda a millorar la resolució de problemes. Aquí, òbviament, també hi ha la part de comprensió lectora, de jo m'enfronto al problema, he de comprendre exactament què em demanen, què he de resoldre, però després hi ha la part pròpiament de resoldre el problema, de com afronto el problema i com adopto estratègies per poder-lo resoldre. D'aquí el que s'ha vist que els estudiants, majoritàriament, el que fan és assaig-error. Això ho fem la majoria, no? Anem provant, faig una primera proposta, miro a veure com va, si alguna cosa no m'ha funcionat, doncs la canvio, torno a intentar, si m'he equivocat, torno a provar. És aquest mètode d'anar millorant a partir de l'error. Aquí, clar, incorporem un avantatge, que és que veiem com l'error pot servir per millorar i per fer que una cosa que estem intentant que no ens funciona, doncs acabi funcionant. Per tant, no veiem l'error com una cosa negativa, sinó com una opció per seguir progressant. L'altra estratègia que s'ha vist que utilitzen és modificar, és anar fent petites modificacions en el seu codi fins que el codi acaba funcionant. I l'última, que també s'ha vist que fan els estudiants sovint, és eliminar. Això que també ens passa a vegades, que no veig per on sortir i dic, mira, saps què? Torno a començar. Ho esborro tot i engeguem de zero. Aquesta seria la tercera estratègia que s'ha vist que s'utilitza. Un altre avantatge que s'ha vist que té important és sobre la competència matemàtica, especialment sobre la geometria i la mesura quan s'utilitzen dispositius com robots que ens permeten fer moviment. I això ajuda també a integrar aquests conceptes propis de la matemàtica. Un altre avantatge que té és la col·laboració. Sovint, quan fem projectes de programació, poden ser complexos i aleshores ha d'intervenir més d'una persona. I això també passa a la vida real. Quan es programa una aplicació, doncs hi ha molta gent que ha de col·laborar i que ha d'intervenir. Llavors, programar també facilita que haguem de col·laborar, que haguem de parlar, que haguem de treballar en equip per poder assolir la solució d'aquest repte que ens plantegin. Una altra cosa que també s'ha vist en la que contribueix és en el pensament crític. Pensem que estem en un món altament digitalitzat on és fàcil que hi hagi notícies falses, algoritmes que estiguin molt dirigits cap a un cert públic. Aleshores, conèixer com es programen aquestes eines, és a dir, que hi ha al darrere, que això no és màgia, que les aplicacions no funcionen per una mena de màgia estranya, sinó que hi ha algú al darrere que ho programa, doncs també ens servirà per ser crítics amb això que veiem i amb aquestes eines que utilitzem. També fomenta la creativitat, perquè per arribar a una mateixa solució podem adoptar molts camins diferents. Això, si els que hem programat sabem que de vegades hi ha codis més elegants, codis menys elegants, però si al final serveixen per resoldre el problema, doncs poden servir. Per tant, tenim moltes opcions per explorar, per crear. Si utilitzem dispositius, robots, no ho sé, per fer coses més maker, maquetes, coses d'aquest estil, doncs també hi haurà una part associada a la part artística. Jo faig un personatge, aquest personatge l'hauré d'animar, puc fer un escenari de fons,
puc fer igual una construcció, doncs amb aquesta construcció també puc ser creatiu. Per tant, ens dona moltes oportunitats d'explorar aquesta part creativa. I després és una eina potent per aplicar moltes matèries. Això ho comentarem després més endavant, quan parlem de com es pot portar la programació a l'aula, però és una eina que és fàcilment aplicable en diversos camps del coneixement. I també ens servirà per adaptar-nos als canvis. Nosaltres estem molt acostumats ara amb la irrupció de la IA, que cada dia fa una cosa espectacular, nova i diferent, doncs el fet de saber programar i d'entendre què hi ha al darrere d'aquestes eines ens ajudarà també que ens hi puguem adaptar fàcilment. I per últim, és una estratègia molt, molt, molt bona per treballar el pensament computacional, que se n'ha parlat ja amb altres subxarxes i per tant tampoc hi entrarem massa, però és una eina excel·lent per treballar les estratègies, les tècniques clau pròpies del pensament computacional. Això és pel que faria habilitats que podem transferir entre diversos contextos. Molt bé. Altres beneficis que s'han vist que pot tenir programar a l'aula? Doncs, permet personalitzar, és a dir, qualsevol tipus d'alumne, encara que tingui dificultats, doncs té alguna eina amb la que serà capaç de programar. Potencia també la igualtat de gènere, especialment pel que fa a les vocacions amb les carreres d'àmbit científic, que habitualment solien ser molt pròpies dels nois, doncs també fa que les noies augmentin la participació o les ganes de participar en aquest tipus de sortides professionals, laborals o d'altres tipus d'interessos. I també serveix per disminuir la bretxa digital, perquè si fem que tothom programi dintre de l'escola, en un àmbit escolar controlat, doncs oferim oportunitats a tothom per poder tenir opcions també en el món digital, en el camp del món digital. Aquí s'ha vist que el fet d'introduir la programació a les aules fa que obrim una via més com una possible sortida laboral de futur. És a dir, si hi ha una cosa que no la conec, que ningú me l'explica, doncs difícilment em podré dedicar a fer això. En canvi, si m'ho expliquen ja des de ben petitó i li veig oportunitats i veig opcions de poder tirar per aquest camí, doncs és una opció més que tenim per després laboralment poder-nos col·locar laboralment a fer una feina. Exacte. És molt important, Albert, això que comentes, perquè deixem enrere la robòtica i la programació com una assignatura fora del centre, com una assignatura m'apunto com a extraescolar o la que només fan determinats alumnes que potser les famílies s'ho poden permetre o potser hi ha algun profe puntual que ho fa per alguna minoria, sinó si arriba, que és el que estem intentant transmetre, si arriba a tots els alumnes per igual, amb aquesta igualtat. Més ara, aprofitar que els centres han regulat la dotació de robòtica, doncs clar, és una oportunitat molt bona perquè tothom tingui accés a aquest tipus de dispositius, que a vegades són cars, i aquest tipus que estàs dient tu, que abans això es feia molt extraescolar, activitats que podien tenir un cost, que podien ser cares, doncs estem acostant això a tothom. I ens estem preparant pel mercat laboral del futur. Serà un mercat canviant, tota la innovació digital canvia en passos de gegant i aleshores és important que els alumnes siguin capaços també d'adaptar-se per tenir opcions d'anar a feines que tinguin un valor afegit important i que es puguin adaptar d'una manera fàcil. I per últim, té altres beneficis. Jo estem dient el que diu la literatura, segur que en té més, però la literatura que hem consultat sabem segur que per aquest tipus de coses que estem dient funcionen. Segurament té altres beneficis també incorporar la programació a l'aula. Però l'última cosa que s'ha vist és que ajuda a autoexpressar-se, a adquirir un major grau d'autonomia, el creixement personal, en el sentit que a vegades programar no és un camí fàcil, sinó que és un camí on hem de ser una mica constants, on hem de ser perseverants per acabar obtenint la solució. I hi ha aquesta satisfacció personal, quan acabo el projecte, quan he resolt tots els entrebancs, doncs tenir el teu programa, que sigui aplicació, robòtica, amb la finalitat que sigui, però aquesta satisfacció personal de dir he sigut capaç de fer-ho. I per últim, és un tipus d'aprenentatge que sol ser bastant motivador a l'alumnat. Els alumnes s'engresquen de seguida quan els proposem programar perquè veuen els resultats d'una manera bastant immediata i és una manera engrescadora també d'introduir conceptes i de poder treballar competències i habilitats. Exacte.
Déu-n'hi-do, doncs, molts beneficis d'introduir la programació a l'aula i volem que us quedeu amb aquestes idees clau, no? Sobretot d'adaptació al canvi, és a dir, cada vegada la societat canvia més ràpidament i el concepte de que els nostres alumnes es puguin adaptar a la societat que va tan ràpida, coneixent-la, comprenent-la, és el que volem transmetre també, que gràcies a conèixer com es programa, no volem, i això ho hem parlat molt també amb el company, no? I aquí a l'àrea es parla molt, l'objectiu no és crear alumnes que siguin programadors. Estem molt lluny d'això, no volem això, no anem cap aquí. El que volem és que coneixin la realitat, coneixin la realitat que els envolta. I la realitat que els envolta cada vegada és més digital. És així. Per tant, ens plantegem aquesta pregunta. La programació és un mitjà o és una finalitat? Què és la programació en si? Doncs, evidentment, Albert, la programació és una eina. És una eina, jo diria que una eina més, no és una eina única. Per tant, tenim moltes eines a l'aula per ensenyar als alumnes i per desenvolupar les competències, però la programació és una eina que, a més, de permetre'ns adquirir habilitats tècniques, ens permet, el que dèiem abans, ens permet el creixement personal dels alumnes i descobrir el món que els envolta, el món real. Per tant, estem utilitzant aquesta eina que té una doble vessant. Estem adquirint aquestes habilitats tècniques i alhora podem desenvolupar altres competències específiques perquè podem estar programant des de diferents àrees o matèries. I aquest camí simbolitza aquesta preparació de l'alumne cap a conèixer el món real, ja que si programem des de l'aula, si introduint activitats des de diferents àrees o des de diferents matèries de programació, estem desenvolupant competències transversals. A més, estem preparant els alumnes per al futur laboral, com deia l'Albert. Potser estem despertant vocacions tecnològiques, si més no, estem obrint portes. I, finalment, els alumnes arribaran al món real tard o d'hora i nosaltres els haurem donat aquestes eines perquè el coneguin i puguin interactuar i avançar i evolucionar i créixer en ell. Per tant, ens quedem amb aquesta idea de que tenim una eina més que ens ajudarà al nostre treball i a l'assoliment de les competències. Sí, jo crec que és clau el que deies tu abans, Alexandra, que aquí no estem apostant perquè tothom sigui programador, tothom acabi dedicant-se laboralment a programar, sinó que estem intentant que entenguin que hi ha al darrere de tota aquesta digitalització tan important que tenim avui en dia. Tot això que és digital, algú abans ho ha programat. Llavors, que entenguin quin és el procés que segueix per arribar a aquest tipus d'aplicacions. No que tots acabin programant i es dediquin a la programació, que, òbviament, aquest no és l'objectiu, ni molt menys. Exacte. Anem a passar ara a parlar de com introduir la programació als centres educatius. I en aquest punt és important que nosaltres ens estem dirigint a les persones que formeu part de les comissions digitals de centre. I som conscients de que sou els equips impulsors, de que sou les persones que esteu al centre i que després haureu de transmetre tots aquests conceptes, aquestes idees, aquestes filosofies, aquestes estratègies que estem explicant als companys i a les companyes dels vostres centres educatius. Per tant, també som conscients de que esteu en moments diferents. Esteu en moments que poden passar per un desconeixement, per exemple, total de què és programar. Mai hem programat, és una eina nova, és una eina que potser mai s'ha utilitzat al vostre centre o hi ha una reticència a utilitzar-la o no ha funcionat o, bueno, ja han hagut experiències negatives, això pot ser un cas, som conscients. Potser ja heu començat a treballar, ja heu vist aquests beneficis, algun d'aquests beneficis i esteu a l'inici, us esteu plantejant de com introduir-lo a diferents nivells educatius. O pot ser que ja tingueu projectes funcionant, engrescadors o potser projectes que estan engegant i voleu que siguin més engrescadors o voleu créixer. Per tant,
sabem que hi ha aquests 3 punts, que esteu treballant també per definir aquesta part de com treballar i com desenvolupar la competència digital també a través de la programació als vostres centres. Val? Llavors, amb aquest punt de partida, nosaltres el que volíem fer és una introducció a les estratègies que podeu fer servir per introduir la programació als centres. Vale? I comencem per aquesta part. Aquesta part és conèixer què hi ha. I en els entorns educatius tenim 3 opcions, que ara parlarem d'elles. La primera, que ja tots coneixem, les metodologies per treballar la programació i el pensament computacional, seria la programació desendollada, de la que ja heu parlat, però simplement fer un repàs de què és i per què ens serveix. Ens serveix per assentar els fonaments, per aprendre conceptes sense necessitat de pantalles i de complicacions i per entendre el concepte en si. Per tant, són activitats que poden ser jocs, poden ser activitats amb papers, amb cartes, amb fitxes, fins i tot amb alguns dispositius d'aquests de robòtica que també utilitzen les accions senzilles amb botonets, i està indicada, però no vol dir que sigui exclusiva, per nivells inicials, per l'educació infantil i primària, però també funciona i s'utilitza per o aprofundir en conceptes o a reforçar conceptes o a començar també en etapes com podrien ser cicles superiors i l'ESO i l'educació secundària en general. Per tant, la programació desendollada és molt aconsellable, és una eina per començar i per entendre bé què és el que anem a fer. Aquella etapa que deien abans de conèixer el problema, de definir-lo bé, doncs la programació desendollada també ens ajudarà molt a conèixer quines són, per exemple, què és un bucle en si, com funciona un bucle, abans d'haver d'arrossegar un bloc sense saber per què funciona així. El segon pas, diguéssim, a l'esglaó, a nivell de complexitat o una mica també de funcionalitats, tenim la programació en blocs. La programació en blocs, ja veureu que us presentarem molts entorns de programació en blocs perquè gràcies als desenvolupadors hi ha molts entorns de programació en educació. Tenim una oferta molt gran i això és molt bo. Per tant, aquests llenguatges de programació en blocs, ja ho diu el títol, utilitzen blocs, i us explicarem com funcionen, però són ideals per iniciar-se sense preocupar-se, programar arrossegant un bloc. Per què dic sense preocupar-se? Perquè abans que existissin els blocs només hi havia el llenguatge de programació típic amb codi, que és el que s'utilitza a la realitat, el que utilitzen les programadors professionals. Per tant, a nivell educatiu s'ha creat aquest llenguatge de programació per blocs per tenir aquest pas intermedi, poder programar sense complexitats sintàctiques i comprendre la lògica de la programació, equivocar-se sense tenir que passar un procés dificultós de correcció d'errors. Per tant, aquí us hem posat l'Scratch, que és l'entorn de programació, diguéssim, més conegut avui en dia, com a programació per blocs. I després us presentarem molts que potser ja coneixeu i altres que potser són novetat perquè comenceu a investigar una mica amb el tema i a fer difusió també al vostre centre. I l'últim pas, l'última metodologia de treball que també podem fer servir als centres seria programar amb codi. Ojo, programar amb codi vol dir utilitzar entorns de programació i llenguatges de programació textuals. Quan s'utilitza la programació amb codi i quan és aconsellable fer-ho? Quan ja hem treballat abans la programació en blocs, quan ja hem assentat les bases de la lògica de programació i coneixem bé el funcionament i les estructures i volem anar més enllà. Volem anar més enllà perquè volem crear, volem implementar programes i, per exemple, funcions que no trobem en un entorn de programació per blocs, que els volem crear nosaltres. Perquè sí que és veritat que els llenguatges de programació per blocs, ja ho veurem més endavant, són limitats. Tenim aquells blocs que fan aquelles funcions, però si en volem altres i no hi són, no els podem fer servir, no podem fer aquell programa. Per tant, el llenguatge de programació per codi textual aconsellat per nivells superiors
està enfocat a la creació de programes més complexos, diferents i després a etapes més avançades i més específiques i clarament orientades cap a un entorn, uns estudis posteriors orientats a la part científica més tecnològica. Molt bé, doncs això serien les 3 maneres de començar a programar. Sí, està clar que la programació amb codi té una corba d'aprenentatge molt gran, perquè és com aprendre una llengua nova, realment, és així. En canvi, la programació en blocs té una corba d'aprenentatge molt més petita. Vull dir, és molt senzill de seguir, et familiaritzes amb els blocs i ja veurem que tots són molt similars. Llavors, vist un, vist tots, no? Com aquell que diu. És a dir, saps programar en blocs en un entorn, segurament et serà molt fàcil adaptar-te a un entorn similar de programació en blocs. Aquest és una mica l'avantatge de programar utilitzant blocs. I a més, avui en dia són molt versàtils. Vull dir, pots fer moltíssimes coses ja amb blocs. Després ho seguirem. Exacte. De fet, ja existeixen entorns de programació per blocs que et permeten, amb un simple clic, canviar per veure el codi textual. Llavors, aquest procés de passar de codi a blocs es pot iniciar comparant aquests dos. Per exemple, a MakeCode es pot fer, podem veure el llenguatge en Python o podem veure en blocs. Llavors, podem intentar, si volem fer aquesta transició als nostres centres, no parlarem d'això avui perquè ens centrarem només en la programació en blocs, però per fer la transició cap a codi és molt aconsellable començar així, fent la comparació entre codi i blocs amb aquests entorns que ho permeten. Molt bé. Doncs també ens centrem ara, com dèiem, als entorns de programació per blocs, perquè els coneixeu bé i perquè sapigueu què estem fent quan estem programant en blocs. És important això, és important que sapiguem que un bloc el podem comparar amb una petita peça de Lego. Fixeu-vos que tenen colors diferents. Això després ho veurem també als entorns de programació. Cada peça, cada color, és una categoria. Una categoria és una agrupació d'ordres que són similars. Per exemple, totes les ordres de so estarien, com veieu aquí la peça lila, estarien agrupades amb el color lila. Per exemple, aquesta peça que el que fa és donar l'ordre d'emetre so. Per exemple, tenim un personatge i volem que emeti un so o que canti una cançó. Doncs, si la mirem amb detall, si poguéssim mirar-la amb una lupa, a dintre el que conté és un codi, unes instruccions. En definitiva, el codi és a dintre del bloc. Són les instruccions que l'ordinador llegirà per fer aquesta acció. Per tant, el bloc de programació és com una peça que s'encaixa, que cada peça té una funcionalitat específica, i que els agrupem per crear seqüències, per crear un programa sencer. Sí, al final és com la recepta, no? O sigui, el codi que hi ha per darrere és com la recepta per fer aquella acció concreta que volem fer, no? Els passos a seguir. Exacte. Llavors, si és tan fàcil programar per blocs, si podem encaixar-los, per què hem de programar en codi? Aquesta diapositiva és una mica per fer incís en el que dèiem abans. Els entorns de programació per blocs són exclusius de l'àmbit educatiu, són entorns que s'han creat per l'àmbit educatiu i el codi és l'eina que utilitzen els professionals, el que s'utilitza en el món real, en la indústria, en la programació i la creació d'aplicacions. Llavors, programar amb codi ja des dels entorns educatius el que permet és entendre aquests fonaments, tenir més flexibilitat i control, com diem aquí, per creació de programes, començar a formar-se en aquest àmbit i sí que és veritat que en aquest punt sí que són de nivells més, acostumen a ser a nivells de l'educació secundària i estem enfocant-los més a una preparació cap al futur, cap a aquestes més vocacions més específicament tecnològiques. Per tant, per què programar en codi? Perquè hi ha un altre camí, hi ha unes altres portes, hi ha uns altres interessos que potser no tenen tots els alumnes i és normal, és a dir, nosaltres no volem que tots els alumnes programin en codi, que seria una expertesa que dona l'educació, que dona aquesta formació exclusiva cap a aquells que vulguin adreçar cap aquí. Nosaltres volem que els alumnes coneguin, com hem dit abans,
els fonaments bàsics d'un programa i la globalitat de com funciona i puguin fer programes al nivell de blocs. Vale? Molt bé. Doncs vinga, anem a veure com ho podem fer, això. Com podem introduir la programació a l'aula. Estem ja a mitja presentació, aproximadament. Anem molt bé. Anem molt bé. Us hem donat moltes idees, oi, de quins beneficis té programar, però anem a veure exactament l'aula, no? La nostra realitat, com deia abans, no? Què tenim a l'aula, què coneixem, què no coneixem, no? Ara, si poguéssim, doncs podríem parlar amb vosaltres, no? I ens explicaríeu, doncs mira, jo he fet això, jo conec l'altre, això funciona, no? Això després ho fareu vosaltres a les vostres sessions més presencials, no? Que tingueu allà. I està molt bé, no? Que el que volem també, oi, Albert, és fomentar aquesta reflexió, que fer una mica bullir l'olla de jo què faig, què em funciona amb els meus alumnes i quins projectes tinc al cap. Si una cosa us funciona molt, ens la feu arribar també, perquè la puguem utilitzar per difondre i perquè la gent se'n pugui beneficiar també. Exacte, això seria fantàstic. Nosaltres des d'aquí, des de l'Aula de Cultura Digital, tots els anys fem la jornada de programació i robòtica. Aquesta jornada està penjada a la pàgina web, al final us ho posarem, juntament amb molts materials que també us aconsellem mirar de programació i de robòtica, però aquestes jornades també serveixen per conèixer coses noves, per presentar si ja teniu algun projecte. Per tant, us animem també a mirar-vos una mica les dates. Aquest any és el 24 de maig i és un dissabte, tot el dia. Ens ho passem molt bé sempre hi ha novetats. Està adaptada a tots els nivells, és a dir, podem no haver programat mai, venir a la jornada i treure'n profit. Podem trobar també novetats de programació, intel·ligència artificial, robòtica, és a dir, us animem des d'aquí. Per tothom, n'hi ha per tothom. Vull dir que... Encara no s'ha obert les inscripcions i tampoc s'ha obert el plaç per venir a presentar, però molt aviat trobareu la informació i ja us informarem de tot perquè pugueu assistir o presentar alguna experiència. Molt bé, doncs la programació a l'aula, com podem introduir-la? Vinga, doncs aquí us posem les 3 maneres que hem vist que són les maneres més comunes com s'introdueix la programació a l'aula, als entorns educatius. Va molt relacionat també amb com s'introdueix el pensament computacional als entorns educatius. Si heu vist el document de pensament computacional, veureu que coincideixen aquestes 3 estratègies, són les mateixes. La primera és fer una assignatura pròpia de robòtica o programació, és a dir, destinar un temps de l'activitat lectiva exclusivament a programar. Evidentment, doncs, amb alguna utilitat, preferiblement, amb alguna finalitat, però tenir un temps exclusiu per dedicar a la programació o a la robòtica. Aquesta seria la primera opció. L'altra opció és, dintre de les diferents àrees o matèries, doncs, dedicar una part d'aquest temps a integrar la programació. És a dir, utilitzar la programació com una eina que ens ajudi també a fer la nostra matèria. Una eina més, de les moltes que teniu, doncs una més que us ajudi a enriquir les vostres activitats lectives. I l'última alternativa seria projectes transversals, projectes d'aquests una mica més ambiciosos, on intervenen ja diverses àrees, diverses matèries, i on intentem fer una cosa més completa. També us oferirem al final un exemple d'un centre que ha fet una cosa molt xula, on també han aconseguit que també la programació entri a dintre d'aquest projecte transversal. Aleshores, si ho fem com una assignatura pròpia, doncs hem de començar per algun lloc. Aquí us hem posat una mica una seqüència que ens sembla que es podria seguir. Començar per un entorn de programació senzill, com l'Scratch Junior. Ara després el veurem una mica més de detall, però és un entorn de programació amb icones, molt intuïtiu, molt senzill d'utilitzar, on les peces es van acoblant una amb l'altra i que ens permet fer, de seguida, permet obtenir resultats que l'alumne pot veure. És a dir, una manera molt senzilla de començar a treballar la programació. Després passaríem a l'Scratch, mateix entorn molt similar, però ja amb uns blocs de programació horitzontals, amb text, una mica més configurables, lògicament, que ens dona més opcions per treballar. Una altra opció que també, oi, Alexandra, que també funciona molt,
doncs és entrar en una plataforma tipus Code.org. Exacte, que és molt divertit. Ja us presentarem una coseta. Sí, després la veurem també una mica més, per tant, tampoc entrem. Llavors podríem passar ja a introduir la robòtica, doncs amb un Lego, amb l'entorn de Lego Education. Després passaríem ja a plaques. Hi ha molt... Estem dient una possible proposta, no? Una seqüència. Exacte, i això, Albert, sempre enfocat a primària i secundària, que estem utilitzant una mica entorns ja dedicats. La programació per blocs es treballa a aquests nivells educatius. A infantil es treballa més la programació desendollada. O sigui, la part més desendollada sí que hi ha algun robot, ara veurem que també té algun entorn, però ho estem enfocant amb aquesta línia que diu l'Albert cap a primàries o cap a secundàries. Molt bé. Sí, ara entraríem ja cap al final de primària i començament de secundària, doncs introduint plaques programables, amb un entorn tipus el MakeCode de Microbit, i després ja cap al final doncs entraríem amb un Arduino, amb l'Arduino Blocks. Tot això per programar ja plaques on podem connectar sensors, on podrem recollir dades de diversos tipus, on podrem programar robots. És a dir, ens obre un camp molt gran per poder fer activitats diferents, dinàmiques, engrescadores a l'aula. I també tenim opcions, si no volem utilitzar robots, doncs podem fer aplicacions. Per això tenim l'App Inventor, que també teniu recursos a la nostra web, que ens permet directament fer aplicacions per telèfon mòbil, que també és una sortida bona per introduir la programació. Llavors, d'aquí us donarem algunes idees. Evidentment, això s'ha d'organitzar temporalment, s'ha de veure on ho encaixo, si faig una optativa a secundària, si tinc algun temps específic a la primària. S'ha d'organitzar i s'ha de tenir el centre preparat per fer-ho, però aquí teniu algunes idees per poder-ho fer. Exacte. A nosaltres també ens agrada dir molt això, no? És ideal tenir una assignatura pròpia de robòtica per poder tenir el temps de dedicació i programat a l'horari. Però sí que és veritat que també insistim en el que dèiem abans, que la programació hauria d'estar per tots els alumnes, accessible a tots els alumnes, i no només aquells que triïn aquella assignatura. Per tant, el nostre enfocament també, i ara ho veureu en les properes diapositives, seria integrar-ho a les assignatures com a una eina més, com un reforç a un concepte que estiguem treballant. Per exemple, aquí tenim la idea aquesta de, ostres, qui té plantes a casa seva, hem posat aquesta imatge, que no necessiten aigua. Sempre ens oblidem de regar les plantes, d'aquí aquest meme, no? Sí, ens fa molta gràcia, però bueno. Exacte. Llavors, per exemple, tenim aquest projecte que seria una tira de LED que ens detecta el moment en el que la humitat de la planta és baixa, es posa vermell. Llavors, quan nosaltres reguem la planta, torna al seu color original, que seria el verd. Aquí es veu, és una programació. En principi hauria de sortir aquesta imatge, però no surt. Sí, s'ha quedat fixada. S'ha quedat fixada, però la idea és aquesta. A l'aula estem treballant el concepte d'humitat. Potser és un concepte molt abstracte i ens plantegem amb aquest codi que ara no veieu perquè està tapat per la imatge, però és un codi molt senzill, que són 4 instruccions, i un sensor petitonet i una placa. El que fem és mesurar el nivell d'humitat i tenim que posar-li un paràmetre. Aquí li hem posat el paràmetre de 100, veieu aquí. Si és inferior a 100, vol dir que està la planta seca i es posa de color vermell. Són activitats petitones que potser ens deixen alguna sessió, una o 2 sessions de l'aula, però ajuden, aporten molt a entendre conceptes. Per tant, a connectar amb la realitat. Això és molt important i després parlarem d'això. Després parlarem de que les activitats i el consell que us donem, com sempre, és que siguin significatives pels alumnes, que els connectin amb la realitat, que estiguin alineades amb el que estic treballant a classe. Si a l'aula estem treballant el sistema solar, sempre poso un mateix exemple. Si estem treballant el sistema solar i els hi parlem d'uns planetes, però després els hi portem a un planetari que puguin veure i puguin veure la realitat, és quan realment se n'adonen del que estem parlant. Tothom, quan connecta amb la realitat. Els conceptes més abstractes tenim eines, com per exemple la Microbit, que ens poden ajudar molt a treballar-los. Per tant, després parlarem d'activitats significatives i parlarem de conceptes claus, però aquí tenim 2 activitats més per mostrar-vos com programar activitats a l'aula. A l'esquerra, Albert, no sé si... Sí, passa, no està funcionant
el GIF no es reprodueix, no sé per què, però bueno, és igual. A l'esquerra tenim una activitat, les dues són fetes amb Scratch. La de l'esquerra és una manera d'explicar una història utilitzant les eines de Scratch. Aquí tenim la història anava d'un drac que arriba a un poble i es vol menjar la població, una mica així tètrica, però bueno, el que ens permetia era, d'una manera relativament senzilla, aquella història que igual estem fent a l'aula, que l'estem escrivint, acabar-la plasmant amb una animació senzilleta, on fins i tot podem fer diàlegs, podem introduir la veu, si volem. Tenim una opció més per treballar, en aquest cas seria l'àmbit lingüístic. I a la part de la dreta us hem posat una activitat que podria ser de medi o de socials, una cosa una mica clàssica, que és identificar banderes amb el seu país, però que, si l'alumne ha d'agafar la bandera, l'ha de posar ell o ella, l'ha d'anar identificant una amb l'altra, ha de crear la programació, doncs igual això li acaba quedant més que dedicar-se a prendre's les banderes una darrere l'altra, no? És a dir, una manera de treballar també, en aquest cas, les socials. I això es pot exportar a qualsevol altra matèria on haguem de relacionar conceptes amb imatges, on haguem de relacionar uns conceptes amb uns altres. És a dir, tenim moltes maneres d'integrar aquesta eina, com és l'Scratch, amb activitats d'aula que no tenen per què ser estrictament de l'àmbit tecnològic o científic. Exacte. Per tant, reforçar conceptes que estem traient a l'aula amb aquestes activitats interactives que poden crear els alumnes, doncs és una eina molt potent també per motivar-los i per fer-los connectar amb el que estan treballant. Molt bé. Seguim amb els projectes transversals. I aquí us volem presentar un projecte transversal que precisament es va fer a l'Escola Miguel Hernández de Badalona. Si està per aquí veient-nos, doncs saludem. L'Escola Miguel Hernández ha fet moltes presentacions a la jornada de programació i robòtica, però aquesta, que és de l'any passat, ens va agradar especialment. Per què? Doncs perquè aquí es veu molt clarament aquesta transversalitat del projecte, d'aquestes àrees que estan treballant per un comú, que en aquest cas és el projecte L'aigua no cau del cel. Si us en recordeu, tenim molt present aquesta sequera que vam patir, veieu aquí la foto del Pantà de Sau, el 2024, doncs aquesta escola va patir talls d'aigua i al final els alumnes tenien aquesta realitat propera que era no tenim aigua. Li donem a l'aixeta i aquí no surt res. Per tant, aprofitant aquest context, es va desenvolupar aquest projecte amb la implicació de tota l'escola, amb el treball específic en àrees de matemàtiques, de medi natural i social, a plàstica, el treball de moltes competències. Ara veureu que es treballa en competències clau des de la ciutadania, personal, social, aprendre i aprendre, la digital, l'emprenedora. Perquè què fan aquests alumnes? Investiguen. En primer pas, investiguen, experimenten, estudien què és l'aigua, d'on ve, el cicle de l'aigua. Després d'investigar, també comptabilitzen què és un litre d'aigua i quants litres es gasten cada dia, diàriament a l'escola. Connecten també el consum que es fa als seus habitatges. Per tant, estem conscienciant a l'alumne, estan conscienciant-lo del seu consum d'aigua. Però el que és més important és que les activitats que fan després les presenten i fan una espècie de museu. Ara veureu un vídeo que ho resumeix tot i creen, a més, un mural interactiu, que això ho fan també amb unes tires de coure i unes plaques. També treballen la meteorologia, amb la visita d'un expert meteoròleg, i amb la placa Microbit i amb un programa per blocs, que és el MakeCode, el que fan és una estació meteorològica. Per tant, si us fixeu, estan fent tot el cicle complet d'experimentar, investigar i després crear, perquè han creat uns dispositius propis per resoldre aquest problema que s'han plantejat, que és d'on ve l'aigua, com és aquest cicle de l'aigua i què podem fer nosaltres per preveure o per pal·liar els efectes d'una sequera, que seria l'estalvi d'aigua i la predicció de les condicions climatològiques també, a més també que se'ls ensenya el sensor que hem vist abans d'humitat, per mesurar la humitat al terra, totes les conseqüències que té o els perills que hi ha en uns entorns que estan secs, que poden patir risc d'incendi. Tot això es treballa en un projecte. No dic res més i us mostrem el vídeo, a veure si es pot veure. No es pot veure el vídeo. No el passa.
No passa. Val. Doncs en aquest vídeo podíeu veure tot això. Ara el que farem serà el deixarem a la diapositiva, perquè Sí, també quan fem la presentació hi ho podran veure, sí. anem una mica justos de temps, però en aquest vídeo veureu tot el procés, tot el que fan els alumnes, i veieu tots els productes que fan, que són molt interessants. Llavors, si voleu més informació, tota aquesta presentació i els vídeos estan penjats a la pàgina nostra de Programació i Robòtica, la jornada de l'any passat, i podeu consultar. Sap greu que no es pugui veure aquest vídeo, però, coses tècniques, problemes tècnics. El deixarem a la base, el podeu veure després, sí. Exacte. Molt bé. Bé, anem a parlar ara d'entorns de programació, Albert, què tal? Doncs bé, anem a veure alguns exemples de diversos entorns de programació, perquè veieu que bàsicament tots són molt similars i que és començar amb un i familiaritzar-se amb un i un cop dominis aquest, doncs més o menys els tindrem tots bastant per la mà. No hi ha diferències molt, molt, molt grans entre uns entorns i uns altres de programació en blocs. Començarem veient la diferència, tot i que això ja abans ja ho hem comentat, entre programar utilitzant blocs o programar utilitzant codi. Al final, la idea, més o menys, crec que ja l'hem anat dient, no? Programar utilitzant codi ens permetrà, bàsicament, ser més flexibles. És a dir, poder arribar allà on la programació per blocs no ens arriba, perquè és una programació més tancada, on els blocs tenen finalitats concretes i que, per tant, jo podré fer tot allò que em deixin fer els blocs. Però arribarà un moment que, si necessito fer coses més enllà, doncs no podré. És el moment de passar al codi i començar a treballar sobre la meva pròpia necessitat, resolent-la escrivint codi. Per la resta, doncs, podem fer coses molt similars. El bloc té una interfície gràfica visual que és molt senzilla d'entendre, molt intuïtiva. Això facilita que puguem de seguida treballar-hi. Amb totes dues opcions podem controlar robots, podem treballar amb plaques de programació, podrem fer animacions, podrem fer jocs, podrem fer aplicacions. Això, de les dues maneres, ho podrem fer. Òbviament, amb codi podrem fer coses més complexes, amb blocs potser menys complexes, però Déu-n'hi-do el nivell de complexitat de coses que hem vist fetes amb blocs. Vull dir, Déu-n'hi-do fins on podem arribar. Totes dues opcions treballen amb entorns web i la diferència principal és aquesta que teniu al final, que és la que hem anat comentant ja al llarg de tota la presentació, que és la flexibilitat, la versatilitat que té programar amb codi. Aleshores, veiem un primer exemple de programació, Scratch, que és potser l'entorn de programació més popular. Aquí podríem posar també l'Snap, que és molt similar. Però comencem per l'Scratch Junior, programació amb icones, on la icona ja ens fa entendre bastant, evidentment, què és el que fa aquell bloc i simplement es tracta d'anar situant blocs, anar-los enganxant un al darrere l'altre, aquí es situen en horitzontal i aleshores comprovar què és el que passa. Això també era una animació on es veia en 50 segons, es veia com aquest nino, el tic, doncs se li posàvem a darrere un paisatge, posàvem un tornado, el tic caminava pel bosc i el tornado anava anant i venint, una cosa que es pot programar en escassos segons. Per tant, entorn de programació senzill de fer anar. I a la dreta tenim l'Scratch, ja diguem-ne la versió totalment funcional i ja veieu l'estructura. Tenim les categories ordenades per colors, com abans ens deia l'Alexandra, cada categoria amb els diversos blocs. Cada bloc ens diu per què serveix, doncs moure endavant, moure a l'esquerra, girar, emetre un so, el que sigui, engegar un motor, engegar un LED, el que sigui que correspongui a la categoria. I aleshores tenim l'àrea de treball, on anirem situant els blocs i on anem configurant el nostre programa. I llavors tenim el simulador. Alguns entorns tenen simulador, alguns no. Però l'estructura bàsica, aquesta és comuna a tots els entorns de programació per blocs. Categories, zona de treball, si tenim simulador, si no en tenim, doncs, sense simulador i anant a la vida real a provar les coses. Exacte. És molt important que deia l'Albert, tenir un simulador i poder fer un programa que programa a l'instant, no? Per tant, si ens equivoquem, també podem veure a l'instant i corregir, no? I també és important, aquí hi ha molts personatges, però a més podem posar imatges i podem fer els nostres, perquè hi ha una part de dibuix, els podem crear. Per tant, si volem, no sé, parlar de qualsevol concepte i volem fer una animació interactiva,
i tenim imatges reals o les fem a l'aula, on les podem fotografiar o dibuixar, ja per explicar històries que realment siguin més nostres, no de dibuixos que estan fets aquí, sinó que els hem fet nosaltres, ja també és molt ric. Sí, tota aquesta part artística que abans comentàvem, que també la programació ens ajuda a desenvolupar-la, doncs així ho podríem fer també. Què més tenim per aquí? Doncs aquí tenim un Lego, també programació. Aquí estem parlant amb blocs d'icones, que seria la primera aproximació a la programació per blocs. A l'esquerra teniu el Lego Spike, doncs igual, tenim en color blau blocs de moviment, motor, en color així lila tenim els blocs de llum, d'il·luminació dels leds del hub que porta el Lego. A la dreta tenim els blocs amb taronja, els blocs de control, que són també molt importants. Els blocs de so, en color també així com lilós. Ja veieu que els colors solen ser bastant similars, solen respectar la majoria d'entorns. Tot molt intuïtiu, tot molt fàcil per començar a trastejar. M'hi poso i vinga, vaig provant. Sí. I perdre la por, no? Tots els punts claus de... Trastejar, passar-hi hores i perdre la por. I llançar-se a la piscina i vinga, i endavant. Exacte. Estem parlant ara de robots Lego, de robots Edison, i teniu moltes activitats, guies també, a la pàgina de Pensament Computacional, que al final també us posarem a l'enllaç. I teniu activitats pas a pas, guiades, de diversos nivells de dificultat. També cada vegada... Oi, Albert? Digue'm. No, deia que tenim activitats contextualitzades per diverses àrees. Exacte. Podem triar l'àrea que volem treballar i podem trobar activitats. Estem fent créixer aquest catàleg d'activitats que li diem, però sí que també és important veure, oi, Albert, que cada vegada al NUS trobem... I això és... Faig un parèntesi, això és genial, perquè cada vegada compartiu. Llavors, compartiu més, no? Sigui per les formacions que s'estan fent, perquè hi ha formacions que fan els CRPs, i ara m'avanço una mica el que tenim al final, que hi ha formacions, però les activitats que creeu en aquestes formacions les esteu compartint i això és fantàstic. O sigui, compartir és sumar i si es funciona alguna cosa, pugeu-la al NUS. La qualitat de les coses que esteu pujant és al·lucinant i nosaltres des d'aquí volem agrair-vos i animar-vos també a que continueu, els que ho esteu fent. Estan penjant uns recursos de molta qualitat al NUS i, per tant, us encoratgem que seguiu penjant cosetes i nosaltres les anem, a vegades us contactem. Escolta, això que has penjat al NUS ho podem utilitzar per posar-ho a la web. Exacte. I si coneixeu algú que té activitats bones i no l'has penjat encara, podeu dir que les pengi, que nosaltres estarem superagraïts. Molt bé. No, al final està clar que fer xarxa és molt interessant. Molt important, sí. Molt bé. Doncs anem a canviar una mica d'entorns. Ara ens plantegem, ara hem parlat d'entorns de programació en pantalles o en tauletes, en blocs, però hi ha una altra opció que és, aquests érem aplicats també a robots, és començar a programar a la plataforma Codeor. Aquesta plataforma us l'aconsellem perquè és al·lucinant la quantitat també de recursos que té. I és interessant per dues bandes. La primera, perquè podem triar els temes, veieu aquí, podem trobar activitats des de la festa de ball a qualsevol tema. Però està molt enfocada a la part tècnica. Sí que és veritat que el que aconseguim amb aquestes activitats és que els alumnes s'engresquin a programar. Què és l'interessant d'aquestes activitats? Fixeu-vos. Això seria un exemple. Aquesta seria d'esports i tenim un escenari. Funciona igual que la resta, però el guapo, el xulo que té és que és molt guiat. Llavors, aquesta activitat, si us fixeu aquí a la part de dalt, té el número 1, el puntet 1, i després té una sèrie de puntets. Això vol dir que aquesta unitat de Star Wars té una sèrie d'activitats guiades fins a arribar a un final. Per exemple, aquesta és de moviment i m'anirà ensenyant a l'alumne a situar els blocs perquè el robot et mogui. Hi ha altres que són de bucles anidats, més complexitat o treballen conceptes diferents. Però aquesta, comencem pel moviment. Llavors, què és interessant també? Doncs
que a la dreta tenim l'entorn de programació on vaig arrossegant els blocs, però a més em focalitza els blocs que he d'utilitzar i em diu què he de fer. Aquí ho tenim en anglès, ¿vale? Llavors necessitem que aquest robot avanci fins a aquest lloc. ¿vale? Per tant, l'alumne llegeix el que ha de fer i li dona consells de quin bloc hauria de posar. ¿vale? Llavors, quan li donem a l'start, el robotet es mou, ens feliciten si ho hem fet bé i si ho hem fet malament ens donen consells per depurar. ¿vale? Està molt bé. I a més, està molt bé per lo següent. Fixeu-vos, aquí podem fer un seguiment, si creem una classe, això també es pot fer en Scratch, per exemple, però no a aquest nivell de seguiment, però podem fer un seguiment de les leccions, de les lliçons, de quin alumne està fent, per quina activitat va, quin ritme porta, si l'ha completat o no, si ha tingut algun problema. Llavors, aquí podem estar veient què estan fent els nostres alumnes amb aquestes activitats que els hem, diguéssim, programat. Per tenir un control i per deixar autonomia també als alumnes, no? Perquè quan es fiquen en aquestes activitats, els que ho heu provat ho veureu, és que no hi ha alumnes. Tenen preguntes, però bueno, al final és que els enganxa molt. Val? Sí, és un descans ràpid. Sí. Hi ha de totes les edats, des de 5 fins als 18, per tant aquí podeu trobar materials, per començar i per acabar. Molt aconsellable també un altre entorn, que és el Microsoft Arcade, el MakeCode Arcade, perdó. Aquest entorn, també fixeu-vos a l'esquerra que el que tenim és una guia del que hem de fer. Ens explica, sí que la majoria estan en anglès, per tant, això pot ser un impediment, però també pot ser una ajuda si avui en dia hi ha traductors i podem traduir la llengua i, a més, treballem la llengua anglesa, que està molt bé també. Llavors, el tema és aquest. Estem fent un joc. Un joc, fixeu-vos a la dreta, aquí tenim una carbassa, és un joc per una carbassa. I ens va guiant també en els blocs que hem d'utilitzar. I també no necessitem cap robot, no necessitem... Això no ho hem dit, però amb tot el que estem explicant no s'ha d'instal·lar res. És a dir, el nostre servidor tot online. Sí que quan aneu a utilitzar algun robot ja depèn del robot, hi ha alguna instal·lació d'algun driver o una cosa intermitja, però en aquest cas sí que teniu informes també a la pàgina web de com hi ha les formacions tècniques que potser heu fet, doncs també us han ajudat a instal·lar-ho. Però la gran majoria d'entorns de programació online i permeten, a més, deixar la informació en entorn online, o sigui, cap problema. Aquí hi ha algun exemple més. Al final és perquè veieu que tots tenen una pinta molt, molt similar. La zona, les categories amb els diversos blocs, la zona de treball, diguem-ne, on vaig configurant la programació i en aquest cas a baix veieu que hi ha el MakeCode per microbit, és el mateix entorn de programació que hem vist fa un moment amb l'Arcade, i amb el simulador de la placa microbit on es va veient què fa la placa quan anem compilant, quan anem executant aquest codi. I els dos de dalt, l'App Inventor per fer aplicacions i l'Arduino Blocks per utilitzar les plaques que es basen en el llenguatge de programació Arduino. Aquests no tenen simulador, l'App Inventor sí que en té, es pot veure en el propi mòbil, però l'Arduino, per exemple, no en té, aleshores, si volem provar-lo, realment sí que hem de connectar la placa, connectar tot el que sigui els dispositius, components que van amb la placa i provar. Però, a part d'aquest petit impediment, molt, molt similar a la resta d'entorns de programació. Aquí 2 exemples més, el Tinkercad, per crear figures en 3 dimensions, per poder fer aquestes animacions de com es crea la figura en 3 dimensions a través de blocs de programació i una cosa fins i tot curiosa, com programar una brodadora d'aquestes intel·ligents, on podem fer punt de creu 3.0, 4.0, no sé com es diria això, però que a través de programació per blocs podem llavors això portar-ho a la nostra brodadora digital i que ens faci que ens brodi la figura que hem creat utilitzant els blocs. Per tant, tenim moltíssimes opcions, moltíssimes maneres d'introduir la programació per blocs en activitats d'aula. Molt bé. Aquí us hem volgut fer una mica de resum, no? Aquesta diapositiva mostra tots els equipaments de robòtica que s'han rebut en els centres. Llavors, què volem ressaltar? Doncs que tot es pot programar per blocs. Tots els entorns de programació que heu vist, alguns no els hem explorat més, però tots aquests que veieu aquí, de tots els robots, treballen per blocs.
I, com us deia, infantil, també tenim l'opció del Bluebot, que té aquest entorn de programació també per blocs. Val? Per tant, per acabar, perquè ja anem apropant-nos a aquesta hora final, vale? Per acabar, volem reflexionar sobre les activitats que fem a les aules de programació. Val? Sí que és veritat que per programar, per començar a programar, hi ha una part inevitable, que és la part tècnica. Aquesta part tècnica que és la que ens fa ensenyar-li a l'alumne com accedir a aquest entorn de programació, què són aquests blocs, com funciona, com descarregar un arxiu, per exemple, si volem pujar-lo al robot. Aquesta part tècnica és inevitable, hem de dedicar-li hores i s'ha de dedicar-li un temps determinat. Però a banda d'aquesta part tècnica, les activitats que es pensin fer en programació, totes les activitats que fem a l'aula, han de ser significatives. I aquí volem fer un parèntesis també, dir que és una activitat significativa. Ja ho sabeu que és una activitat significativa, però programació, com aconseguim que aquesta activitat sigui significativa? Bé, significatiu vol dir que connecti amb la realitat de l'alumne, que no és fàcil. No és fàcil, No estem dient que sigui aquí fàcil, Però, bueno, per tant, com fem que connecti amb l'alumne? Doncs despertant el seu interès, motivant-lo i, a més, fent que connecti amb la utilitat. És a dir, no farem una activitat perquè sí. Aquí tenim una diapositiva que ho mostra. Ara m'avanço aquesta, però dir, ostres, què volem simbolitzar aquí? Acabem de venir dels Nadals. Hi ha moltes llums i colorines, no? Aquestes llums les podem anar a comprar a qualsevol botiga, les comprem, les posem a l'arbre i s'ha acabat, no? Això és fàcil, no? I volem comparar una mica, Albert, el concepte que tenen els alumnes a vegades de per què faig això? Per què faig això? Però sí, no? Per què he de fer això si vaig aquí al bazar i ho compro per 5 euros i ja ho tinc fet, no? M'esteu fent perdre el temps aquí per programar unes llumetes quan resulta que allà apretant un botó ja tinc unes llums la mar de xules. I no he de pensar. Exacte, i no he de pensar per res. I una mica la idea que us volíem transmetre amb aquestes fotografies és això, no? És, bueno, perquè tu estàs fent el teu dispositiu, tu estàs programant aquestes llums, tu estàs entenent com funciona això. Tu ho estàs fent teu d'alguna manera, no? Aleshores, això acaba sent molt més significatiu que no decorar l'arbre posant-hi unes llums que he comprat per 5 euros a no sé on. Bueno, té aquest interès, no? Té aquesta part també de la satisfacció, de ser capaç de fer-ho per tu mateix, no? Exacte. Per tant, si nosaltres plantegem una activitat a l'aula anem a programar una tira de LED, que és el que tenim aquí, això és una tira de LED, amb la Microbit per fer una seqüència de colors, amb música. Aquesta activitat, amb el context que tenim, que és, bueno, estem al Nadal, fem aquesta activitat, podem treballar també què és un LED, no? Podem treballar què és un circuit elèctric, podem treballar molts conceptes, però el que hem d'intentar sempre és que connecti amb l'alumne en el sentit de serà la teva, serà el teu projecte, tu l'has dissenyat, has seguit aquest procés, per tant, només hi ha un com el teu, que és el teu. La solució a aquest problema que tenim d'il·luminar l'arbre, la teva solució és la teva i és única, per tant, l'has creat tu. I aquesta part de participació activa, de connexió amb el que estàs fent i d'apropiació, de participació directa, és el que intentarem o volem intentar transmetre i hem de transmetre en totes aquestes activitats. No estem programant perquè sí, ni fent aquest projecte perquè toca, ni perquè a la profe o al profe o a la que toqui se li ha ocorregut aquest projecte i a mi no m'agrada, sinó intentar enfocar-ho a alguna cosa real. Per tant, torno enrere per explicar això que volia transmetre, que és què ha de tenir una activitat per ser significativa. Doncs aquestes parts que formen aquest puzzle, que ajudi a connectar l'alumne amb la seva realitat, és a dir, que estigui relacionat amb el context, sobretot amb el que estem treballant en aquell moment a l'aula o el que passa a la realitat en algun moment puntual, com dèiem, la sequera, per exemple. Quan els alumnes realment fan alguna cosa i poden veure que allò que fan
realment té una aplicació pràctica i ajuda a resoldre un problema real, la motivació i la creació de coneixement és molt... Bueno, augmenta molt. Molt més. Per tant, aquesta connexió amb la realitat fonamental, la participació activa, és a dir, qui és el protagonista? L'alumne, no? L'alumne és el que ha d'estar allà fent l'activitat, però no l'ha de fer perquè nosaltres li diem que toca fer-la, no? Sinó que ha de ser protagonista i triar el seu camí, intentar que nosaltres siguem només aquesta guia, no? Perquè ell vagi fent aquest procés de construir el seu projecte amb els passos que ell consideri o que ella consideri a seguir. Val? Per tant, la participació de l'alumne hem de deixar que sigui activa, no tan guiada com intentem fer, val? Sinó intentar deixar una mica més aquesta participació perquè pugui ser, el resultat sigui, i sempre és molt més positiu. No? Que s'equivocaran? Vamos, 100% segur que hi ha equivocacions, problemes, que hi ha tornades enrere i aquest és el procés, no? Que hem de seguir. Per últim, les activitats que plantegem sobretot han d'estar adaptades al nivell. Per tant, és un punt molt important dissenyar aquestes activitats segons les capacitats que tinguem dels nostres alumnes i quins coneixements previs tinguin. No podem plantejar-nos fer una activitat, per exemple, que treballi la probabilitat, si abans a l'aula no hem explicat i els alumnes han utilitzat aquests conceptes. Per tant, l'activitat de robòtica que fem o de programació que fem ha de ser posterior a l'adquisició d'aquests coneixements necessaris. No ha d'estar en línia perquè llavors estem barrejant o barrejarem moltes dificultats a la vegada. Per tant, el consell és que el disseny de l'activitat estigui en el moment idoni per reforçar aquests coneixements previs que ja tenen els alumnes. I anar adquirint alguns de nous, però no tots de cop. Per últim, molt important que aquestes activitats integrin la col·laboració, com ja hem repetit, i el treball en equip. Tot això millora, no només el suma i l'aprenentatge entre iguals, sinó que millora les seves habilitats socials, la capacitat de comunicació. És molt més enriquidor en general treballar en grup i sobretot en programació. És molt fàcil que puguin fer projectes i activitats en les que hagin de col·laborar. I sobretot a la nostra feina diària, oi? Que estem contínuament, ai, mira que això no em surt, a veure si m'ajudes. Estem intentant ajudar-nos per resoldre. També ens encallem fent programació nosaltres, vull dir que facilita molt aquesta col·laboració i el treball en grup. Sí. I per últim, la part també molt important, reflexionem de lo que hem fet. No acabem el projecte, no acabem l'activitat, ja ho hem fet i ja està. Segur que hi ha moltes coses que els alumnes ens han d'explicar i ens han de dir, donar-los aquesta oportunitat, incloure aquests espais per reflexionar, incloure aquest anàlisi de què hem après amb aquesta activitat, per què l'hem fet, on hem arribat, ens ha sortit, hem arribat a una solució, una única, o hi ha més d'una solució? La riquesa de la programació és que no sempre hi ha una solució, sempre hi ha moltes solucions per fer una mateixa, resoldre un problema. Per tant, aquesta part última de reflexió o metacognició, per acabar aquesta activitat seria el punt final que ens ajudarà a enriquir molt tot el procés. Molt bé, doncs això seria el disseny d'activitats ideal. A la pàgina de programació robòtica teniu guies, com hem dit, consulteu-les i mireu com adaptar aquestes activitats o idees que us donem per fer-les a l'aula, que estem segurs que us agradaran i que podeu fer-les servir i anar començant a poc a poc. Bé, acabem amb aquesta diapositiva. Ja s'acaba i, evidentment, hem de plantejar els reptes que tenim per programar. Ja n'hem parlat, però a veure, no tot és tan maco, és a dir, som realistes, sabem el que hi ha a la realitat, i ja hem dit abans que cadascú de vosaltres, cada comissió parteix d'un punt diferent. Per tant, no només d'un punt de centre, sinó d'aula. Cada aula és diferent, hi ha alumnes diferents i les realitats són diferents. Per tant, quins són els reptes que tenim quan anem a programar? Quan intentem integrar una activitat de programació a l'aula?
primer, la diversitat que tenim a l'aula, no? Hi ha alumnes de diferents ritmes, amb diferents estils d'aprenentatges. Bueno, aquests són reptes que ens trobem en general quan anem a l'aula a fer activitats, però vull dir que la programació no està exempta d'aquests reptes, vull dir, també els tenim. També els tenim. Exacte. Llavors, la riquesa de la programació també és no tots han d'arribar a fer un programa funcional, és a dir, amb que comencin, amb que el programa funcioni i doni una part de la solució i es vagi construint, és a dir, els ritmes són diferents, però tots arribem a un punt. Cadascú arriba on arribi, i l'estil d'aprenentatge, sobretot, és molt important. Hi ha alumnes que de seguida comencen a programar i a moure blocs i a entendre les coses, hi ha d'altres que necessiten una reflexió abans. Per tant, el repte que tenim és, de vegades, frenar els alumnes perquè no comencin a arrossegar blocs. Per tant, per un moment, anem a reflexionar o intentem transmetre aquesta idea que dèiem les primeres diapositives, definir bé el problema, veure què fem, tot això, tots aquests reptes que hem d'intentar portar a l'aula d'una manera equilibrada. Què més? El currículum. A vegades ens agobia. És que tinc un currículum que l'he de complir. Doncs sí, aquí també ens passa, clar. A vegades diem, i ara això quan ho poso, no? Amb tot el que tinc molta cosa per fer i, a més, ara m'esteu dient que hi posi la programació. Doncs per això és interessant que intenteu utilitzar la programació com una eina més, com un recurs més, que no ha d'anar en detriment de poder complir tot allò que us diu el currículum, que heu d'assolir al llarg de cada etapa. Aleshores, sabem que això moltes vegades ens angoixa, però hem d'intentar veure com podem encabir aquestes activitats de programació a la nostra activitat lectiva del dia a dia. Hem donat alguna idea. Exacte, idees importants. I esteu en aquest punt, no? En les comissions digitals estan pensant com introduir, com treballar la competència digital, per tant, la programació, el pensament computacional als centres. Llavors, important, tranquil·litat. És a dir, no cal posar-se a programar com a bojos a totes les àrees, a llengües, a socials, no. El que sí que cal és un canvi de... Hem de fer coses amb sentit, les hem de fer, però quan connectin, com hem dit, amb el que estem fent i aportin, que és una eina més, aportin i ajudin a complementar tot el que estem treballant a l'aula. No, està clar, cal una planificació a nivell de centre, de veure quan fem en cada moment quina cosa fem, tenim clar que també hem de treballar aquesta competència digital, que és transversal, i que, home, si la programació és una eina potentíssima per treballar la competència digital. Per tant, exacte. I com a comissions digitals també transmetre aquest missatge als centres de primària i als centres de secundària també, que moltes vegades, els departaments de tecnologia ja són on van totes aquestes activitats. Els de Tecno ho fan, evidentment, i encantats, però s'ha d'obrir l'oportunitat de fer aquestes activitats perquè estem obrint i proporcionant eines diferents a altres àrees i matèries. Per tant, aquesta és la idea amb la que hem d'arribar a tots els centres, a intentar que a àrees diferents es puguin implementar perquè són oportunitats. Estem donant oportunitats. Està bé que els de Tecno siguin els que comencen i els que introdueixen els conceptes i tal, però que després jo sàpiga que jo em puc aprofitar d'aquestes eines per fer activitats més riques també a la meva aula, encara que sigui d'una altra manera. Exacte. I per això tenim també recursos. Tenim els recursos de formació. La formació del professorat és molt important. Hi ha professors que, hi ha formacions, hi ha macrocudis que podeu trobar d'Scratch, d'Arduino, de Microbit, podeu trobar cursos també als centres de recursos, que podeu anar presencialment amb els vostres robots, és a dir, formació ja accessible, i després també hi ha recursos a la nostra pàgina web, guiats, on podeu anar començant pas a pas. Per tant, també han arribat... La manca de recursos abans sí que era una dificultat per poder programar. No teníem robots, no teníem plaques, no teníem entorns de programació com tants que tenim i heu vist ara. Ara sí que en tenim. I cada vegada són més accessibles, cada vegada són més intuïtius, per tant, faciliten molt més el treball. Hi ha molt material.
Per tant, des d'aquí, i amb això tanquem aquesta presentació i aquesta sessió, el que volem és donar-vos molta força i transmetre-us els ànims perquè pugueu investigar, perquè dediqueu una mica de temps a veure tot això que us hem explicat, com podríeu portar-ho als vostres centres i agafar també aquests profes que veieu que siguin víctimes factibles per poder començar a fer activitats. Però la idea és aquesta, començar a engegar la roda per després moure tot el mecanisme. Sí, jo crec que una mica la idea que s'han de quedar és aquesta, no? És començar, és atrevir-nos, és no tenir por, és a dir, mica en mica atrevir-nos a fer cosetes i a provar i no tenir por de l'error. Sent conscients de que la programació té un nivell té una petita corba d'aprenentatge, és a dir, ens hi hem de posar, ens hem de barallar. Ningú aprèn a programar en un moment, vull dir, ens hi hem de barallar. Hem d'estar una estona allò picant pedra. Però una vegada t'hi poses, de seguida veus els resultats i de seguida veus com allò ho pots portar a la teva aula per fer activitats diferents, engrescadores. Aleshores, animar-vos sobretot, a perdre la por, a dir, vinga, va, m'animo, començo a fer-ho, miro a veure com ho puc encabir a les meves classes i tirar endavant. Amb aquesta idea també al final que això repercutirà sobre l'alumnat. És a dir, si els ajudem a entendre com funciona la programació, els estem ajudant a entendre com funciona una part fonamental del món en el que estan vivint avui en dia. Això ens pot agradar més o menys, però al final és una realitat. És un món altament digitalitzat i que cada vegada ho serà més. I que, per tant, si els ajudem a entendre què hi ha al darrere d'aquesta digitalització, com funciona, doncs els estarem ajudant a entendre el món amb el que viuen. I això no ho hem de perdre de vista. Tenim aquella frase que diem a vegades, Àlex, que és el de crear la diferència entre tenir consumidors passius de tecnologia, que es van passant tot el que hi ha allà en aquests entorns digitals, o tenir creadors de tecnologia, persones que siguin capaces de crear els seus propis recursos tecnològics, que igual no seran molt potents, que igual no seran molt ambiciosos, però que seran els seus recursos i que hauran reflexionat sobre què estan fent, sobre què estan creant. I aquest és un punt, és un canvi que per nosaltres creiem que és important tenir-lo clar i tenir-lo present. És a dir, volem que entenguin amb aquesta tecnologia, la IA, apareix aquí, sembla màgia. Doncs no és màgia, vull dir que entenguin què hi ha al darrere, que entenguin que la IA hi pot haver biaixos, que hi pot haver que quan l'algoritme, em surten moltes coses al mòbil, perquè l'algoritme, doncs què és l'algoritme? La gent parla de l'algoritme, si no t'ho fa l'algoritme, però què és? Anem a intentar-ho entendre, anem a intentar veure com funciona. Doncs això és una mica el que us volíem transmetre. La programació per blocs és una manera ideal per introduir-se en aquest món de la programació. Molt bé. Teniu aquí la nostra web, que ja que estem aquí, fem una mica de promo. Trobareu molts recursos i esperem també tenir un correu que podeu escriure-nos per qualsevol dubte. Llavors, esperem que amb tot això que us hem explicat, almenys haguem posat un granet de sorra. I tant. Moltes gràcies a tots. Moltes gràcies. I fins aviat. Doncs moltes gràcies a Àlex i Albert. La veritat és que jo crec que no només han posat un granet de sorra, sinó que n'han posat uns quants. Nacho, com ho has vist? Jo crec que és... Sí. Si no s'ha convençut d'implementar la programació a l'aula, ja no hi ha res a fer. Ja no sabem què fer, no? Ens han donat molts arguments per anar al claustre després i fer aquesta transferència i convèncer els nostres claustres. I sobretot amb aquesta idea que deien al final, és a dir, el que hem de canviar també és una mica aquest canvi de xip i perdre la por. Segurament vosaltres, que potser esteu com més connectats a l'àmbit digital, potser no us resulta tan difícil, però tenim docents que sí, no? Doncs, fem aquest canvi. A més, des de l'equip d'alumnat, de l'equip de robòtica, estan generant també moltes activitats amb totes aquestes, a més, que els companys esteu compartint el nus. Vull dir que, ostres, jo crec que ja hi ha prou material per com a mínim començar a caminar i intentar entrar una miqueta tot aquest món de la programació. I precisament aquí ara acabàvem, el món de la programació per blocs facilita molt la programació. I per tant, segurament és una molt bona eina per com a mínim començar a caminar. Sí o no, Nacho? És l'eina. És l'eina. Doncs, escolteu,
Ja teniu obert el formulari d'assistència a la pàgina web. També teniu la presentació, ja us l'hem enllaçat, que ens demanàveu a mitges, però sempre ens agrada deixar-ho pel final, perquè estigueu potser més atents o perquè ens agrada, com a mínim, respectar la feina que han fet els companys i com que ho tenen seqüencial, doncs ens agrada esperar-nos al final. Vull dir que ja podeu omplir el formulari d'assistència, podeu mirar la presentació, teniu de marge fins a la propera sessió territorial per sessió web, no la territorial, sinó la web, per veure el seminari, per omplir-lo. Vull dir que teniu temps de sobres per mirar, per pair i per indagar per tots aquests recursos que han compartit l'Àlex i l'Albert. Molt bé. Vale? Doncs moltíssimes gràcies i ens veiem a la propera xarxa, que si no m'equivoco és el 27 de febrer. D'acord? Sí, us demana permís perquè necessiteu entrar amb Mixtec. No sé si és això el problema que teniu. Vale? I si entreu amb el Mixtec, en principi no hauríeu de poder, si no, ara ho revisem. D'acord? Doncs vinga, moltíssimes gràcies i ens veiem a la següent sessió. Adéu.